No em fan cap por. Ho vaig fer contra Franco. Ho vaig fer a l'1 d'octubre i ho tornaré a fer. Aquí em teniu. Ni exercir els meus drets és cap delicte. Ni reivindicar la meva llibertat és violència. No quieren que salgamos a la calle, ni que gritemos, ni que decidamos. Solo nos quieren silenciadas y encarceladas. Contra la sentencia, reincidencia. M'inculpo. Si ells són culpables, jo també. Contra la sentència, reincidència.